I, bueno, ara quan ho podem tornar a sentir? A mi som! Som un ser. Bueno, mira, estaré aquí Centelles a les vesprades de Badalona, amb el meu trio de jazz. I abans, d'aquí 15 dies estem amb estem en de seisistes a Sant Pol de Mar, al celler de les coses, guanyant. Això és el més immediat. Sí. Bueno, però això que és bateria, no? Conquistem. Seisista. Exacte. I, bueno, ho podeu trobar en diverses formacions. Però avui està aquí per nosaltres. I això. Moltes gràcies a tu. Merci a vosaltres.